Abuelo, conta'm de caputxins. Vaig a pegar ahí correguents y una tarea que estaba en una cama soles. Era pegar el foc y después, si no l'agarro, jo era conscient, si l'agafaste, ja se li diré que ho deu al cap. Però per qui ho va cremar, ho saps? Diuen, això no. Però qui diuen que ho va cremar? Paco l'Olivero li van dir sempre. Paco Olivero, però això era roig o per què ho va cremar? I si no era res. Això era un loco de xocoteta. Però, vull dir que això estava dit del període de la postguerra, no? Que era perquè... Això va ser el dia que es va començar. De quan va començar la guerra? En l'any 36? Hòstia, Jo tenia 14 anys. es va cremar perquè, clar, però quin sant es va cremar caputxins si la guerra... L'Església ho ha entregat fort. Però això per què? Perquè era la revolució, Però, home, si estan fent la guerra és de dretes... la vegada dels dretes i les esquerres. Però que va començar la guerra va ser els nacionals, no? Va ser Franco. Tu què vas fer, fugir? No, jo no vaig fugir. Va a punt de fer-se de nit, estava cremant tots i jo vaig marxar a casa. Jo i 300 xirets. Pues està, no? Entonces no ho vas cremar, no? Si van anar a casa enseguida no ho vas... Se van a casa pues, a poqueta nit, aquí no hi era, no feia. Pues mira, Van cremar quasi tot el que no van apagar uns altres. Se li van pegar el foc, no? I se van anar tots a casa, a poc acabant. I a la postguerra què? Vau patir fam? I la postguerra jo no vaig patir perquè jo venia de menjar. Tu treballaves en el mercat, venies a menjar. Però els teus amics de Xina... Sí que patir fam, molts, i molta fam. Ara els veig i dic, sí que porta repercussió, si que hi ha una època que no podia menjar prou, i la persona va perdre qualsevol necessitat i mor. Acaba morint-se jove, Però quan? a 10 anys o a 8, Però això en època de... des d'entonces ja fa molts anys, l'any 41 crec que va ser, no? 41, no, entre que acaben el 39. Però la fam va vindre després. La fam va vindre després. Però tu no vas patir fam, no? Tu No, eres, jo venia a menjar. tu eres més listo que tots. No, perquè tots no, Bueno, que... fèiem 100 quilos d'arròs i el veníem canviat en llarg, no? I així, quan també feia falta l'arròs, que feien les caïdes, i pagàvem l'arròs, a veure, que fem negoci, Feu intercanvi en el menjar i en el gènere que hi havia per ahir. ja estava jo. Molt bé està això, abuelo.